on els nens viuen aïllats fent de pastors de vaques, l'escola és una oportunitat única de relacionar-se i de sortir de l'aïllament. Els nois que hi van entre 7 i 18 anys fan uns entrenaments estrictes que no els venen gens de nou, perquè no són pas més durs que la vida que fan a la vall del riu Pas. A tan sols 60 quilòmetres de Santander capital, però aïllats darrere de les muntanyes, una seixantena de nens i joves entre els 7 i els 17 anys combinen un sistema de vida dur i ancestral basat en el pastoreig, amb el sacrifici de la superació personal a través de l'atletisme. Són els nens atletes de la Vega de Pas. Yo desciendo también de este valle. Mis padres también tuvieron animales y vivieron de la ganadería como la gran mayoría de los habitantes de Vega de Pas. Yo también caminé por estas montañas y bueno, pues me vi un poco en la obligación de ayudar un poco a estos muchachos, a estos jóvenes, ya que no había ninguna alternativa ni ninguna posibilidad de que los niños de Vega de Pas pues tuvieran una actividad deportiva o cultural o de algún tipo. Que ya queda poco y vamos a ir para arriba enseguida, ¿eh? Un par de vueltas. José Manuel Abascal y un equipo de entrenadores voluntarios, la mayoría nascuts a la vall del riu Pas, a Santander, van comenzar l'any 91 una aventura esportiva y humana sense precedents. Es tractava de crear una escuela de atletismo para los fills de las familias pasiegas que se dediquen al pastoreig de vacas. Una zona socialment molt deprimida, on la vida quotidiana dels més joves és tan dura com la dels adults, i això, precisament, crea les condicions òptimes per l'atletisme. Bueno, yo lo intuía, porque este es un marco muy similar al de la altiplanicie, al de la sabana de Kenia, Etiopía, Tanzania. Aquí se lucha también por la supervivencia entre estas montañas. Es un lugar muy similar. Hay altitud, que también es beneficioso para el organismo de un atleta de fondo. En 3 anys l'escola d'atletisme s'ha consolidat. Els més grans s'entrenen 6 dies per setmana i els més petits un dia sí i un no. L'escola ha canviat substancialment la vida dels joves de les muntanyes. L'esforç, en molts casos, s'ha duplicat, ja que a la majoria l'economia de subsistència familiar no els permet desentendre's de les seves obligacions. Pues combinarlo es un poco complicado porque, precisamente porque mis padres no están a gusto con que yo haga atletismo, pero bueno, yo pues si tengo que, como tengo que entrenar, las labores de casa tengo que hacer igual, entonces pues madrugo un poco más un día, otro día me acuesto más tarde, pero lo tengo que hacer. Por mañana, por ejemplo, cuando me levanto, ahora mismo pues me voy a unas vacas que tengo pues a un par de kilómetros por un monte. I és que les vaques centren la vida de totes les famílies pasiegues. Fins que Abascal, Abas, com se'l coneix a la zona, no va arribar amb la seva escola sota el braç, a ningú se li havia acudit que els nens podien fer res més que seguir la tradició familiar. Pues al principio no me dejaban muy bien, porque tuvo que subir a Abascal y Fidel, los entrenadores, a convencerle, y no me dejaban. Luego tuvieron que mandar a mi tío que subiese a convencerme. A mí sí, porque yo tenía ganas de ir, pero al final ya mi padre ya me dejó. Y ahora algunas veces todavía me dice que no vamos a sacar nada de esto, pero sí, ya me deja. Lo queremos todo y todo no puede ser. Porque nos gustaría que sí, que se quedarían con las vacas y al chico pues le gustan y ella no, pero ella pues, bueno, dice que no, pero puede que se tengan que quedar con ellas también. Que no lo ha dicho todo. El Col·legi de Vega de Pas és on es concentren els estudiants dels pobles de la vall. Ja fa temps que les famílies ramaderes van entendre que anar a col·legi era fonamental pels seus fills i que els havien d'alliberar d'una part de les tasques laborals. La majoria arriben només i amb prou feines, fins a 8è de bàsica. Con la mentalización de los padres con respecto a los estudios de sus hijos, pues hasta ahora era muy pobre, es decir, ellos
eso no les preocupaba. Es decir, lo importante era que el niño supiese de cuentas, pues sí, porque luego había que vender la vaca o el precio de la leche o lo que tenía que pagar la, la empresa láctea, ¿no? Más o menos los últimos años se va tratando de variar, pero todavía tenemos ese problema. Menos, abre corchete. Si res no canvia, aquest serà l'últim any d'escolarització de Fernando, un noi que, en altres circumstàncies, hauria pogut continuar els estudis i continuar així el seu vincle amb altres nois en un ambient cultural actiu. La de Fernando és el paradigma de la família pasiega. Són transhumans, és a dir, recorren les muntanyes buscant noves pastures per les vaques. Viuen al llarg de l'any en una desena de cabanes sense aigua ni llum. Un cop al mes, la família arreplega els seus estris a sobre de dues mules i la trentena de vaques i es traslladen a una altra zona. D'això se'n diu muda. Ara a Fernando el col·legi li queda a dues hores de camí, però quan acabi els estudis primaris, el poble li quedarà a anys llum. Per sort, tant ell com la seva família s'han pres amb interès l'escola d'atletisme i el futur del fill. Pues nada, si podría alguna cosa mejor que esto es muy duro. Hacemos un esfuerzo para que él pueda ir a entrenar. Y alguna excursión y esa es la vida de él. ¿Y a ti, Fernando, qué te parece? Que se podría conseguir alguna cosa, pero claro, eso está de por ver. ¿Lo conseguirá o no lo conseguirá? ¿O tendrá que seguir en el campo? Pues el entrenar y después llegar a casa de noche es un poco costoso. ¿Por ahí arriba? Sí, está lejos y todo eso. Des de fa poc, l'escola d'atletisme de Vega de Pas disposa d'una furgoneta que recull alguns nens a peu de carretera els dies d'entrenament. No hi ha vestuaris ni dutxes, però gràcies al patrocini privat, els joves atletes tenen un bon equipament personal. Toma, Rebeca, vete y cámbiatelo allí a ver si te vale, venga. Basaremos todo el entrenamiento en la resistencia, ejercicios generales, técnica de carrera y al final haremos unas aceleraciones y también algunos ejercicios localizados musculares, ¿vale? Venga, vamos. La pista d'entrenament consisteix en un perímetre de 2,5 metres d'amplada, d'un prat. En total, 700 metres de recorregut, sense corbes, pel qual el club paga unes 70.000 pessetes l'any. Patina mucho el suelo para hacer el intervalo luego, ¿eh? Mirar a ver por el otro lado, a ver si patina menos. Entre tots, s'han acostumat a transformar els inconvenients en al·licients, fins i tot el de compartir l'espai amb les vaques. Como ves, los medios técnicos son muy precarios, pero nos inventamos formas para que esos medios, pues, aunque sean rudimentarios, sirven igual. Aquí al aire libre y en plena naturaleza, pues es otra forma diferente de poder practicar el atletismo, de fortalecer la musculatura y de desarrollar todas las cualidades físicas. L'entusiasme és molt gran i no hi ha absentisme en els entrenaments. Encara que requereixi disciplina, entrenar-se no és una obligació, és un divertiment. Los días que tenemos que entrenar, pues dejamos a nuestros padres y la tarea que hacemos nosotros, pues la tienen que hacer nuestros padres. Y así nos escaqueamos un poco y va, nos divertimos aquí todos juntos, entrenamos, nos preparamos para ir a las competiciones. Tornant dels entrenaments, Rosa reprèn les seves obligacions familiars i laborals, que no són poques, encara que l'escola d'atletisme li ha permès canviar la mentalitat dels seus pares. Mi vida, pues, consiste en ayudar a mis padres, ir a entrenar y poco más. Bueno, aunque no sea que nada, pero por lo menos va por todo el mundo y conocerá gente y verá muchas cosas. Porque yo tenía 20 años y estaba aquí con el ganado y tuve que ir a la mili y con 20 años un hombre me daba miedo salir de casa, que no había bajado en el Santander todavía. La família Lavín té 20 cabanes distribuïdes per les muntanyes, més una casa al poble. En diuen la vividora, perquè és on passen la major part del temps. Tenen també 5 fills, 3 dels quals participen en l'escola d'atletisme. Els pares, segons l'esquema de vida pasiega, fan un esforç permetent als fills que s'entrenin i que vagin a les competicions, tot i que saben que no tots estan entre els millors de l'escola.
Esta la gané en Ontaneda. Esta en Liérganes, que queda la segunda. Y esta en la Vega de Paz. Todas estas son mías. Esta la gané en la Vega de Paz. Esta en Polanco, esta en la primera carrera de Ontaneda, esta en l'Albericia, esta en Polanco, esta es de mi hermano Emilio. Les copes ocupen un lloc destacat en moltes cases pessigues. És l'únic luxe decoratiu que es permeten en un sistema de vida dedicat exclusivament a la ramaderia transhumant. Isabel, la petita dels Lavín, de 7 anys, forma part del grup de Lavins de l'escola. Són el planter del club i, a més, la gran esperança dels entrenadors. Ella queda sempre segunda detrás de Vania, o sea, que és la que està ara con la pelota. Y que está bueno, gana todas las carreras con una diferencia increíble, incluso gana los niños cuando corren juntos en categoría pre-benjamín. Hasta ahora solo ha corrido 4 carreras porque es muy tímida, entonces pues le asusta un poco salir a correr, ¿no? El club té l'esperança que del planter en surti un campió, però res no canviaria si no fos així, ja que el primer objectiu de l'escola és formar els nens i que creixin, primer com a persones i després com a esportistes. Ahora vamos a ver cómo 5 atletas de 6 que subieron al pòdium pertenecen a la Vega de Paz. L'escola d'atletisme de Vega de Paz és molt coneguda a tot Santander. Els continus triomfs dels atletes pasiegos han superat les fronteres de la comunitat i també de l'Estat. Ara participen anualment en unes 25 carreres i sempre queden entre els millors. Això, però, no ha fet de moment créixer econòmicament el club, que es manté de l'aportació de 500 socis que paguen 1.000 pessetes l'any, d'una subvenció de l'Ajuntament de Vega de Paz i d'un parell de patrocinadors. I, naturalment, de l'incansable treball d'entrenadors i entrenats. Nuestra ilusión es esa, que cada día la gente o los estamentos como el gobierno de Cantabria, que hasta ahora nos ha ayudado algo, muy poco, pero nos ha ayudado, tomen en consideración esta, yo creo que es una gran labor. Bueno, para el pueblo lo veo, pues oye, hacen aquí concursos de atletismo y viene mucha gente de todos los sitios, y luego para los chavales, para que entrenen y se pongan en forma, y está muy bien eso. Hombre, pues por lo menos, además la gente mayor ya, estamos así un poco más entretenidos, solamente verlos pasar. Me parece bien porque se instruyen mucho los niños y porque los llevan de un lado a otro y porque les hace bien a ellos. En acabar cada dia l'entrenament, la furgoneta de l'escola d'atletisme reparteix nens per la carretera. No hi ha pista que arribi a la porta dels centenars de cabanes que hi ha distribuïdes per la muntanya. Una hora més de pujada travessant pastures i boscos i Ferino arribarà a la seva cabana, a 800 metres d'alçada. La soledat de la vida pessiega s'afegirà a la del corredor de fons que somia ser algun dia.